una nova presentació express aquí a l'espai de l'Incasòl. Totes les persones que hi estiguin interessades només han d'apropar-se aquí a aquesta zona i coneixeran un projecte, un edifici d'habitatges de la plaça Europa, l'Hospitalet de Llobregat, que ha rebut una menció dels Premis Construmat d'aquest any per la innovació a la construcció. Un edifici que ara els ho explicaran els seus responsables, té 14 plantes, però està construït de tal manera que sembla que tingui menys alçada. Ens ho explicaran ells mateixos, jo em sento incapaç, no entenc d'arquitectura, per tant, ara de seguida un dels seus arquitectes, el senyor Miguel Roldán, els ho explicarà. En tot cas, com els deia, totes les persones que tinguin ganes de veure aquest edifici i de saber-ne les característiques tècniques, allò que el diferencia, només cal que s'apropin aquí a l'espai de l'Incasòl. En un minut comencem, gràcies. Hola, bona tarda. No sé si entre el públic, perquè hi ha moltes cares que conec i són íntims, però els que no conec, preferiu la conferència en castellà, en català, en anglès? És indistint? Perfecte. Doncs, a veure, anem a fer una explicació breu de la feina del nostre despatx, malgrat aquí estem amb un doble paper, el paper, diguem-ne, de ser un despatx independent d'arquitectes que treballen majoritàriament per l'administració, però al mateix temps, d'alguna manera, també representant la tasca que fa un promotor d'obra pública com és l'Incasòl. Alguns exemples sortiran d'altres promotors d'obra pública, però bàsicament ens centrarem en l'explicació d'una obra, que és la darrera que hem acabat, el 2010, una torre de vivenda social a la plaça Europa. El nostre despatx aproximadament té 20 anys d'experiència. Venim bàsicament d'una cultura de fer concursos com a mitjà per accedir a l'obra pública. El 90% de la nostra obra és obra pública amb un marge ampli, que vol dir no només obra de promoció pública, sinó també obra d'agents que són col·lectius professionals com els col·legis d'arquitectes o el propi col·legi d'economistes, que és una obra magnífica que tenim en construcció ara a la plaça Gala Placídia de Barcelona. Us he fet un resum molt lleuger, bàsicament molt breu, dels que són les nostres capacitats. Nosaltres treballem bàsicament en planejament i en edificació. Com us deia, el 90% dels nostres clients són clients públics i tipològicament fem tant vivenda com edificis corporatius, escoles, centres hospitalaris, etc. Tenim una cartera de planejament bastant important realitzada i en fases d'execució que us mostraré sumàriament després. I sobre aquest paraigua, diguem-ne, de tipologia d'obra ens interessa tant en l'escala del planejament com en l'escala de l'edificació tot el que és el contingut de sostenibilitat que va relacionada amb totes dos tamanys de totes dues tasques, diguem-ne, dintre de l'arquitectura. Particularment el nostre despatx té un vincle bastant important acadèmicament amb universitats internacionals i això ha fet que tant en termes de promoció com en termes de publicació com en termes de premis la tasca docent i la tasca, diguem-ne, de producció pròpiament de l'arquitectura vagin en el nostre cas molt vinculades. Això és un resum quantitatiu del que us acabo de dir, és a dir, bàsicament per categories aquestes dues grans escales, que és la de l'edificació i la del planejament, més o menys en aquestes tres columnes podeu veure el que hem fet fins ara, el que previsiblement podríem fer en els següents 5 o 6 anys, moltes vegades amb figures ja aprovades de planejament o ja aprovades de definició constructiva en projectes executius i que estan pendents d'edificació,
en tots els camps dels que he parlat, tant en residència com en edificis d'altres continguts, com a escoles, corporació, salut o obres menors d'interiorisme. Bàsicament, el nostre horitzó és poder arribar al 2016-2018 amb la cartera que ara tenim en el despatx aproximadament d'aquests 112.000 metres quadrats i aproximadament aquests 100 milions d'euros en obra construïda. Com us deia, nosaltres hem treballat en les dues escales punta, l'escala de la planificació territorial, el paisatge i l'ordenació urbana, i treballem també l'escala de l'edificació. Us mostro dos pinzellades de lo que seria una base de dades més exhaustives que podríeu trobar a la nostra pàgina web. Aquest és un projecte que va devenir l'origen d'altres encàrrecs posteriors de planejament i de construcció a la ciutat de Vic. És un projecte que té alguns anys, però bàsicament jo crec que era interessant a la mida que des del moment del concurs d'idees del planejament introduïen idees de sostenibilitat, idees mediambientals, com a figures, encara no molt desenvolupades per la legislació urbanística fins a aquest moment. Aquí us mostro alguns projectes específicament de residència. Estem parlant de projectes del 2008, 2009 i 2010. Aquesta peça que veieu aquí és una foto magnífica des d'una perspectiva que no estem acostumats a veure a Barcelona. En el centre podeu veure en aquesta zona d'aquí a l'edifici del que només us mostraré algunes imatges, que és una promoció de vivendes del Patronat de l'Habitatge, aproximadament unes 40 vivendes, uns 7.000 metres quadrats, en una solar gairebé impossible de desenvolupar enfront de tota la zona alta que connecta el carrer que desemboca a la plaça Lesseps. Aquesta és la imatge de l'edifici construït, com us deia és una obra del 2008. Aquesta és una obra promoguda per l'Incasòl a la perifèria de Barcelona, a Marrampiño. És una obra de 3.000 metres quadrats aproximadament. És de l'any 2009. Tot aquest interès per la sostenibilitat i el medi ambient, aquesta cronològicament és anterior a les obres que us he citat abans, és la seu corporativa de Barcelona Activa. La seu corporativa va ser un dels primers, per no dir el primer edifici de tota Barcelona que s'alimentava la seva energia de dos pous que xuclaven l'aigua del nivell freàtic de la zona. Tota aquesta aigua està emmagatzemada en un dipòsit de 100.000 metres cúbics que està en el soterrani. Bàsicament tot el clima, tant la refrigeració com la calefacció, com l'aigua no sanitària, s'alimenta d'aquests pous a 30 metres de profunditat que xuclen l'aigua, o millor dit, xuclen l'aigua per treure la temperatura de l'aigua i reinjecten una altra vegada perquè en un radi de 200 metres un altre edifici pugui fer el mateix aprofitament. Va ser de l'any 2004 aproximadament, 2004. Per tant, és un edifici visitable i explicable en funcionament des d'aquesta data. Aquests són els planos que feien en aquesta data aproximadament, en el 2003 o 2002, que era l'època del projecte, on feien un anàlisi energètic d'aquesta edificació. Aquest és l'edifici on concentraré la meva explicació, per ser breus. És un edifici de promoció pública, Incasòl, 77 vivendes a la plaça Europa. La Gran Via, per fer un salto d'escala cap enrere, diria que la Gran Via potser no es percep en el seu passeig, però està tallada amb una seqüència de places molt importants que comencen des de l'interrogant futur de lo que serà la plaça de les Glòries, bàsicament, i va passant per Tetuán, Universitat d'Espanya,
la plaça Cerdà, Ciutat de la Justícia i Port Europa. Bàsicament, cada un d'aquests espais singulars en el trajecte de la Gran Via, a 1 quilòmetre, quilòmetre i mig, aquests adjectius dintre d'aquesta trama, bàsicament retraten una època de la ciutat. És a dir, que la plaça Espanya és el retrat d'una manera de fer arquitectura al principi del XX, igual que la plaça Universitat lo era del XIX, la Porta Europa podria ser una fotografia de lo que és 2021 i la plaça de les Glòries, com us deia, ja veurem el que significa. Per tant, la plaça Europa és un altre model molt poc mediterrani de fer ciutat entre nosaltres, que és una manera en la que els edificis, la idea original, l'ADN de la ciutat, no són els carrers, les places, sinó és, diguem-ne, aquest model americà, gairebé que jo diria del campus. És a dir, bàsicament campus vol dir que la proporció de buit sobre el que està construït és molt gran, sense que això signifiqui que la densitat és menor, tot el contrari, la densitat, diguem-ne, és semblant a la del centre de Barcelona, inclús més gran. És una tipologia estranya a nosaltres i que, com us deia abans, respecte a les Glòries, és un interrogant perquè aquesta crisi ha produït una mica com un escenari a l'espera de consolidar-se com un lloc de vida urbana. Aquest és un material que vam presentar en el concurs, un concurs convocat per a l'Incasòl, aquí no surt la data, però deu de ser aproximadament el 2006 o 2007. És un edifici, diguem-ne, en el que nosaltres, com a idea de projecte, no crec que sigui lo fundamental per explicar en aquest auditori, però és un edifici on nosaltres el que fèiem era explicar que una torre de 15 plantes, la convocatòria del concurs donava el gàlib, 25,5 per 25,5 i 50 metres d'alçada, per tant, diguem-ne, tu tenies que fer l'edifici dintre d'aquest paràmetre i acordar, diguem-ne, una quantitat de vivendes i un sostre de metres quadrats i òbviament un preu. Llavors, diguem-ne, nosaltres explicàvem en el projecte com un edifici de 15 plantes podia d'alguna manera explicar-se com 5 edificis de 3 plantes col·locats una sobre de l'altra, de manera que remetia al gra de la ciutat que tenia Hospitalet, diguem-ne, a l'esquena del solar. Aquestes són les imatges diria jo, de 5 o 6 anys enrere, i aquesta bàsicament és la imatge construïda, diguem-ne, de l'edifici. Passarem d'una manera lleugera i ràpid per alguns termes de quantificació que em sembla que són els temes que interessaran a l'auditori. Això és un patró en quant a qualitat, o hauria de ser-lo, en quant a qualitat d'una vivenda pública, malgrat per les imatges no pugui semblar una vivenda de protecció, una vivenda de promoció privada, però és una vivenda pública amb una tipologia de pisos que és l'estàndard de 69 metres quadrats i no arriba als 50 metres quadrats. Bàsicament és un 70% de la proporció de 2 dormitoris amb una proporció del 30% d'un dormitori només. Bàsicament la idea de l'edifici és aquesta mena de tipologia en planta molt clara, amb un eix de comunicacions de dimensions mínimes, un consum d'espai comú estricte a la normativa, el que marca la normativa, i un consum, diguem-ne, d'un ràtio d'espai construït sobre espai útil, també el que marca la normativa, amb façanes que tenen 24 centímetres de gruix. Un gran valor de tota aquesta zona de la plaça Europa és el fet de combinar en una zona de nova centralitat usos que van des dels usos privats, hotels, oficines o residència de promoció privada, fins a usos públics en un lloc que pretén ser, com us deia, un lloc referencial de nova centralitat de Barcelona. Òbviament, diguem-ne, les promocions més públiques, tant les iniciades per cooperatives com les desenvolupades per Incasòl, tenen una posició no tan central, més perimetral en la geometria de la plaça Europa, però encara així, diguem-ne, formen una amalgama en la que recursos i accessos diferents, preus diferents del metre quadrat, conviuen en la mateixa zona. Per donar-vos una idea, bàsicament el preu de metre quadrat d'aquest edifici
és el de 780 a 790 euros metre quadrat per ser sense solar, només construït d'edifici, per ser de venda aproximadament 1.900 metres quadrats, 1.900 euros metre quadrat. Això vol dir, diguem-ne, que un apartament de 70 metres quadrats aproximadament serien 140.000 euros i de venda un apartament de 50 al voltant dels 100.000 euros. Aquesta és la imatge de l'edifici construït en el context de la plaça Europa en dues direccions, cap a Bellvitge, on hi ha aquesta manera de fer ciutat antiga per repetició, un escàs grau d'urbanització, i aquesta és la imatge d'anant cap al centre de la ciutat on es veu bàsicament la plaça Europa. Aquestes imatges les van produir una vegada el projecte s'havia acabat i en el seu moment van inclús parlar per convèncer a Incasòl que aquest hauria de ser un document que s'entregués en el dossier de la venda dels apartaments, perquè bàsicament això també explica què compra una persona que ve a viure en aquests edificis. Aquest diagrama, en planta, ja veieu l'escala del plano, que es veu l'Eixample de Cerdà, es veu l'aeroport, i el petit punt que significa la posició de la torre, la plaça Europa, i bàsicament cada un d'aquests cercles és quantitativament, però això és un document científic, no és un disseny gràfic, és l'amplada visual que té en cada paquet de les 3 plantes als apartaments. És a dir, que en la darrera planta, a partir de la planta 9 fins a la planta 13, el que veu una persona que viu en aquests apartaments és, segons le toqui el de 70 al de 50, és la corona exterior del Tibidabo, Llobregat, tot el Mediterrani, l'aeroport i Montjuïc. Això és inquantificable, però és un valor de la tipologia i és un valor, diguem-ne, del context on aquest edifici s'està insertant. Bàsicament aquí està descomposat aquest diagrama, que jo crec que, diguem-ne, que en el seu moment també tindria que quantificar-lo a l'Incasòl. Òbviament, segurament seria més fàcil fer-lo en una vivenda privada que en una vivenda pública, dels valors que té la vivenda, a més, diguem-ne, dels dos banys, l'aseo, els dormitoris i la cuina de no sé quants metres quadrats. Bàsicament aquest és l'equip del que us parlava, és una torre de 15 plantes, són 7.000 i escaig metres quadrats, inclosos aparcaments, i llavors, diguem-ne, quan l'aparcament uns 10.000 metres quadrats i aproximadament aquests 780 euros metre quadrat de preu, sense comptar algunes anècdotes sobre el grau de pol·lució de la terra sobre la que s'assentava l'edifici, que són capítols a part. Bàsicament aquestes són les normes que se van aplicar a la construcció de les normes reguladores de l'edifici, on apareix el gàlib, les alçades, etc., que forma part d'un disseny molt particular que va tenir tot el desenvolupament urbà de la plaça Europa. Aquesta és la quantificació d'aquests 7.000 metres quadrats construïts sobre 10.000 comptant les places d'aparcament. Les places d'aparcament lliguen dos edificis colindants. Aquesta és la distribució en planta, on es mostra, diguem, aquest sistema de partició molt clara, apartaments grans amb els extrems, en les 4 cantonades, apartaments petits a les 2 posicions centrals, nucli de comunicació que de fet talla l'edifici en 2, nucli de comunicació il·luminat exteriorment i ventilat d'una manera natural, façana de 24 centímetres, al làmina exterior façana ventilada de 8 mil·límetres d'espessor. Aquesta és la distribució, bàsicament són aquestes 2 tipologies que es converteixen, diguem-ne, en 6 posicions diferents, diguem-ne que poden tenir orientació est-oest, nord o sud, sobre les cantonades i sobre el centre, però que a més, diguem-ne, va rotant a tota la llarga de l'edifici, que és el que ensenya els diagrames aquests de l'esquerra, i per tant, diguem-ne, de fet, de facto, produeix 77 micropisos diferents, de manera que les finestres i l'orientació van canviant en cada planta. Aquesta és la imatge de l'edifici construït. Aquesta imatge deu de tenir aproximadament 9 mesos.
Hi ha una cosa interessant en el projecte i és la manera en què l'edifici toca el terra. L'edifici deixa un vestíbul en la planta baixa. El número de metres quadrats i el número de vivendes que es tenien que fer es colmaten de dalt cap a baix en l'edifici, de manera que resta un espai buit, un volum de buit molt poc estàndard per ser una promoció de vivenda pública. Això no vol dir, diguem-ne, que aquesta riquesa volumètrica sigui un increment de pressupost, perquè bàsicament les mesures en planta de tot aquest conjunt és una acrobàcia, és un miracle, com diem en el despatx. Nosaltres, a més de fer màgia, fem miracles a vegades a l'arquitectura, de manera que un edifici de vivenda pública de no arribar a 800 euros metre quadrat és capaç de tenir aquesta imatge tan poderosa que jo crec que contribueix a la qualitat ambiental del lloc. El resultat d'acumular les vivendes a dalt és tota aquesta mena de carrer interior amb prou qualitat com per convertir-se en la zona col·lectiva on els nens de les famílies joves que es traslladin a aquesta zona poden deixar a la seva canalla perquè juguin mentre ells estan parlant. Està succeint dintre de l'edifici. Aquesta és la imatge d'aquest vestíbul. No hi ha una riquesa de material, estem parlant de mides de 2,20 metres, estem parlant de pla dur, estem parlant de parquets de la cadena Els Tigres a 6 euros metre quadrat, només diguem-ne que muntats d'una manera que poden fer que l'espai no tingui la mida típica, la crida, aquest prejudici de lo que ha de ser una vivenda pública. Vull dir, sempre que siguem capaços amb habilitat, diguem-ne, de convertir el pressupost en una cosa que també forma part del discurs dels arquitectes, cosa que no sempre passa, diguem-ne, podrem fer per al preu que es marca la normativa, diguem-ne, espais que jo crec que són molt agraïts. Aquí tenim algunes imatges de lo que és la construcció de l'edifici. Com us deia, és una façana ventilada, tèrmicament funciona molt bé, està fet de fet amb 3 materials que després us explicaré en termes mediambientals, diguem-ne, com van arribar a aquesta conclusió. És un reciclat d'alumini de segon reciclatge i, per tant, diguem-ne, amortitzat el gasto de fabricació de l'alumini, donat que és un reciclatge de la primera fase, unes làmines de HPL, de material resinós de 8 mil·límetres, agafada a la seva major dimensió de 4 metres d'alçada cada una d'aquestes plantes, i després un panel composite d'alumini en els brancals de les finestres. Aquest és el resultat, és un material de catàleg que té aquesta impressió de brillo metàl·lic exclusivament per a l'efecte de la diferent orientació i la diferent quantitat de llum que li donen les parts superiors i a les parts exteriors. Les llagues, aquestes juntes que veieu aquí en la fotografia aquesta, és l'alumini reciclat deixat en brut, sense cap tipus de, per abaratir els costos, sense cap tipus de material o pintura d'acabat. Les lames de tota la zona de les safaretjos s'ha fet amb el mateix material, amb el mateix peces d'alumini d'enllaç interior també reciclada. Aquests són els quadres amb els que vam escollir els 3 criteris de material. Bàsicament van aplicar una mena de taula creuada on valoràvem 3 conceptes, bàsicament, que era d'on procedia el material, és a dir, si procedia d'origen natural o era un origen molt industrial, si era reciclable a la seva segona vida i la quantitat d'energia que es consumia tant en la producció com en el muntatge com en el desmuntatge i reciclatge. Llavors, diguem-ne, això el vam fer servir no només per escollir el tipus de material, sinó inclús per recomanar a l'Incasòl, inclús un dels fabricants d'un dels materials que tenia una política de reciclatge o d'ús de l'energia produïda en excés en el reciclatge del material per alimentar les vivendes dels obrers de la fàbrica on treballen. Llavors van arribar fins al punt de dir
de la carta de fabricants d'aquest material recomenen aquest que té una política molt activa de reciclatge. Bàsicament aquest ha sigut el procés del que estem molt satisfets i espero alguna pregunta. Sento la rapidesa, però sembla que tots agraïm la brevetat de l'exposició i per tant qualsevol pregunta més concreta serà un plaer contestar-los.